Bé, ens hem parat a pensar mai com representem el valor i no parlo només de diners, Pensem-hi, des d'un simple llat pagaré escrit en un tovalló fins a aquests sistemes digitals supercomplexos que mouen bilions cada dia. La manera com ens refiem els uns dels altres per intercanviar valor, vaja, ha canviat radicalment. Doncs avui farem precisament aquest viatge, del paper al codi, per entendre on va el futur de les finances. Farem un recorregut molt clar. Primer, anem a la base de tot, els títols valor. Després veurem per què el paper es va quedar curt i com vam fer el salt al món digital. Ens ficarem de ple en la tecnologia clau, la DLT, i veurem com la llei s'hi està adaptant. I al final farem balanç de què suposa tot plegat. Som-hi. Comencem pel principi, perquè per entendre la revolució que estem vivint, primer hem de saber d'on venim. I tot, absolutament tot, comença amb una idea molt potent, la de poder, literalment, tenir un dret a les mans. Un títol valor, en el fons, és un paper que diu qui té això, té aquest dret. Pensem en un xec, per exemple. El paper en si no són diners, oi que no? Però representa el dret absolut a cobrar-los. Aquesta idea, que avui ens sembla tan simple, va revolucionar el comerç? Va permetre que els drets circulessin d'una manera ràpida i segura com mai s'havia vist. Ok, i el que és realment fascinant d'això són els tres pilars que feien que aquests papers fossin a prova de bombes. El primer, la legitimació. Bàsicament, si tens el paper, tens el dret, no hi ha més. Després, la literalitat. El que hi ha escrit va a missa, sense lletra petita ni interpretacions. I finalment, l'autonomia, que és la clau de volta. Cada nou propietari rep un dret com si fos nou de trinca, sense arrossegar problemes del passat. Amb aquests tres principis es va crear un sistema de confiança gairebé perfecte, tot basat en un tros de paper. Però clar, aquest sistema basat en el paper, per molt bo que fos, va xocar contra un mur. Un mur que es diu escala. El que funcionava de meravella per a centenars de transaccions es va convertir en un autèntic malson per a milions. Vegem com aquest problema va ser, de fet, l'espurna del canvi. La clau de tot és aquesta, l'escala. L'economia mundial va créixer d'una manera bestial. Cal imaginar-se milions i milions de lletres de canvi, accions, obligacions, tot movent-se físicament d'un lloc a l'altre cada dia. Era lentíssim, caríssim i una font constant d'errors. Irònicament, el sistema que havia donat agilitat a l'economia s'havia convertit en el seu principal fre. La primera solució va ser la més lògica. Ens carreguem el paper. En lloc de moure documents, vam començar a moure punts en un ordinador central. És el que es coneix com a sistema d'anotacions en compte. Va ser un pas de gegant en eficiència, no n'hi ha cap dubte. Però, si pensen bé, només vam canviar un llibre de comptabilitat de paper per un de digital. La lògica de fons, la centralització, continuava sent exactament la mateixa, i amb ella la dependència d'un únic punt de control. I aquí és on la cosa es posa de veritat interessant. El sistema d'anotacions depenia d'una entitat central en qui tothom havia de confiar. Però, i si poguéssim tenir la mateixa seguretat, o fins i tot més, sense haver de dependre d'un intermediari? Doncs aquesta és la gran promesa de la tecnologia de registres distribuïts, o DLT, passar d'un únic llibre de comptabilitat central a un munt de còpies idèntiques, perfectament sincronitzades i repartides entre tothom. D'acord, entrem-hi. Com funciona exactament aquesta tecnologia? Pot sonar a ciència-ficció, però la idea que hi ha al darrere és sorprenentment senzilla i elegant. En essència, una DLT és com un full de càlcul de Google Docs, però amb superpoders i a prova de trampes. Tothom a la xarxa el pot veure, però ningú el pot canviar per el seu compte. Cada participant té una còpia exactament igual del registre i qualsevol canvi s'ha d'aprovar per consens entre la majoria. Què aconseguim amb això? Doncs un sistema increïblement transparent i que és, a la pràctica, impossible de manipular. I aquesta màgia s'aconsegueix combinant tres tecnologies que ja existien, però d'una manera brillant. Primer, les xarxes P2P, on no hi ha un ordinador que mani. Segon, la criptografia, que blinda tota la informació. I tercer, i potser el més revolucionari de tot, els algoritmes de consens. Aquestes són les regles matemàtiques que permeten que tot el grup es posi d'acord sobre què és veritat, sense necessitat que hi hagi un àrbitre. Aquests tres elements junts creen confiança a partir del codi i recreen en el món digital aquells principis de lateralitat i autonomia que veiem en el paper.
I aquest és el canvi de mentalitat més bèstia. Els sistemes de sempre funcionen perquè confiem en el banc o en l'entitat de registre. La DLT capgira totalment aquesta idea. Està pensada precisament per a situacions on els participants no es coneixen de res i no tenen per què confiar els uns en els altres. La confiança ja no ve d'una institució, sinó del propi codi i de les matemàtiques. És a dir, passem de confiar en persones a confiar en la tecnologia. Com és lògic, una tecnologia tan trencadora necessita un marc legal per poder créixer de veritat. La innovació sense regles clares pot generar molta incertesa. A veure com s'està movent fitxa Espanya. I això és un pas desagant, de veritat. El que la llei està dient, bàsicament, és, escolta, aquest nou sistema digital, aquesta DLT, pot tenir la mateixa validesa legal que un apunt al registre del banc o fins i tot que aquell bel document de paper. És donar llum verda a la innovació, però com veurem ara, posant unes condicions molt clares per garantir que tot sigui segur. La llei no se'n passa qualsevol cosa, Exigeix garanties molt concretes. El sistema ha d'assegurar que els registres no es puguin canviar un cop fets. Això és la integritat i la immutabilitat. Que sempre se sàpiga perfectament qui és el propietari de cada actiu i que les característiques d'aquests actius estiguin definides sense cap mena de dubte. En resum, busca aconseguir la mateixa seguretat de sempre, però amb la tecnologia de demà. Aquesta part és, potser, la més potent de totes. La llei diu que el simple fet de registrar una transferència en aquesta DLT és legalment igual que si entreguéssim un títol de propietat físicament, de mà en mà. Pensem un moment en la implicació que té això. Dona una seguretat jurídica brutal a les operacions en aquests nous sistemes. Els fa tan vàlids i vinculants com els mètodes que hem fet servir durant segles. Molt bé, hem vist la història, la tecnologia i la llei. Ara, ajuntem totes les peces. Què significa realment tot aquest canvi per al món financer i per a la resta? Aquesta línia de temps ho resumeix tot de manera fantàstica. Hem passat de confiar en un tros de paper que podíem tocar a confiar en una gran institució que guardava un arxiu digital. I ara estem entrant en una era on la confiança està repartida en una xarxa segura i compartida entre molts. És una evolució natural cap a sistemes més eficients, més transparents i més forts. És senzillament el següent pas lògic. El missatge final és aquest. Això no és només una actualització de software, és un canvi de paradigma sobre com entenem la propietat i la confiança. Potencialment redueix la necessitat de tenir tants intermediaris, abarateix els costos i fa que tot sigui molt més ràpid i transparent. I per tant, la pregunta que queda a l'aire és profunda. Si la manera com representem i intercanviem valor està canviant d'una forma tan fonamental, potser el que entenem per valor en si mateix també està a punt de transformar-se. Només el temps ho dirà.